Andorra la Vella ha inaugurat aquest dilluns el Parc de Can Rodes, un espai pioner que incorpora 3 zones diferenciades per a gossos, una per als de menys de 11 quilos, una altra per als que superen aquest pes i una tercera destinada a races potencialment perilloses. El recinte compta també amb un pipicà, arbres, roques i elements naturals per millorar el benestar dels animals. El projecte s'ha desenvolupat amb l'assessorament de l'Associació Gossos, que ha col·laborat en el disseny i la distribució dels espais. El conseller de Serveis Públics Jordi Cabanes ha destacat la importància de seguir el criteri dels especialistes, mentre que la presidenta de l'entitat, Audrey Montel, ha remarcat que es tracta d'una iniciativa pionera al país i replicable a altres parròquies. A tocar de l'àrea canina també s'ha habilitat una zona de descans d'uns 1.200 metres quadrats, amb taules, bancs i ombra, concebuda com a refugi climàtic i entorn de convivència. El cònsol major Sergi González ha subratllat que amb Can Rodes s'han recuperat més de 10.000 metres quadrats per a la ciutadania. Finalment, l'espai disposa de 144 places d'aparcament, incloent punts de recàrrega elèctrica i places adaptades, a més de 29 de pupil·latge per a autocaravanes, 22 ja ocupades i 15 de rotació, que han entrat en funcionament aquest dilluns permetent clausurar la zona provisional del Parc Central. Què en penses d'aquest nou espai? Segueix-nos per estar al dia de totes les novetats.